Hola, sóc el Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec, el podcast on explorem les particularitats i curiositats de Suècia des d'un punt de vista d'un català que hi viu des del 2010. Avui et parlaré d'un tema que ens afecta a totes les persones en algun moment de la vida, la jubilació i, en aquest cas, el sistema de pensions a Suècia. Si vius aquí o t'interessa saber com funciona el sistema de pensions suec, aquest episodi t'ajudarà a entendre com es construeix la teva pensió i quines opcions tens per assegurar un futur econòmicament estable. Som-hi! Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Com funciona el sistema de pensions suec? Doncs bé, el sistema de pensions suec està dividit en tres grans parts. Està la primera, que és la pensió general de l'Estat, que es basa en els ingressos que hagis obtingut treballant a Suècia i els impostos que hagis pagat. Cada any que treballes vas sumant diners a la teva pensió. Fins i tot si t'agafes permís parental, si estàs a l'atur, si cobres per baixa de malaltia o estàs estudiant amb una beca. L'Estat segueix fent aportacions per a la teva pensió. El segon pilar, o la segona part, seria la pensió que et dona l'empresa, on la majoria de treballadors reben una pensió complementària que prové dels seus llocs de feina. Si has treballat en diferents empreses, és possible que tinguis pensions de diverses entitats gestores. I, per últim, seria els teus propis estalvis, on, a més de les pensions oficials, pots decidir estalviar pel teu compte a través de comptes d'inversió o plans d'assegurances. La pensió general, la primera part del sistema de pensions, és gestionada per l'Oficina Nacional de Pensions de Suècia i es divideix en diferents elements. Per una part tenim la pensió contributiva, on el 16% dels teus ingressos anuals es destinen a aquesta pensió i el seu valor augmenta segons l'evolució dels salaris a Suècia. Després també tenim la pensió per prima, on un 2,5% dels teus ingressos es destinen a aquesta pensió. I aquí tens l'opció de triar en quin fons vols invertir aquests diners. Si no ho fas, es col·locaran automàticament al fons anomenat AP7, que està gestionat per l'Estat. Després tenim el complement a la pensió contributiva. Si has treballat a Suècia o altres països de la Unió Europea, aquest complement s'afegeix segons els teus anys de treball i la quantitat d'ingressos generats. I després també tenim la pensió mínima garantida. Si has tingut pocs ingressos o no has treballat, pots tenir dret a aquesta pensió bàsica, que depèn del temps que hagis viscut a Suècia i del teu estat civil. Després també tenim altres ajuts per a persones jubilades. En el cas, per exemple, que tinguis una pensió baixa, pots sol·licitar aquests ajuts addicionals. Per exemple, tenim el suplement de vivenda, on si pagues un lloguer o una hipoteca i els teus ingressos són baixos, pots rebre una ajuda per cobrir aquestes despeses. També tenim els subsidis per a persones grans, on si no tens prou ingressos per cobrir les teves necessitats bàsiques, lògicament, pots accedir a aquesta ajuda econòmica extra. I si vius fora de Suècia, què passa? Doncs bé, si decideixes traslladar-te a un altre país, seguiràs rebent les parts principals de la teva pensió sueca, però alguns complements o ajudes poden veure's afectats, com per exemple la pensió mínima garantida i els subsidis per habitatge, on només s'apliquen si resideixes a Suècia. Què passa si mor un familiar? Doncs el sistema de pensions suec també inclou una paga de supervivència, que està destinada a cònjuges i fills en cas de defunció d'un familiar proper. Si has treballat a Espanya i a Suècia, és important saber que ambdós països formen part de la Unió Europea, la qual cosa facilita la coordinació dels drets de pensió. Això significa que les cotitzacions realitzades a cada país es tenen en compte per determinar el teu dret a la pensió. És a dir, a cada país on has cotitzat calcularà la teva pensió de la manera següent. Primer, seria la totalització de períodes, on es sumen tots els períodes de cotització en diferents països de la Unió Europea per verificar si compleixes els requisits mínims per a la pensió en cada país. I després la prorrata de temps, on cada país calcularà la part de la pensió que li correspon pagar en funció del temps que has cotitzat en el seu sistema. Un exemple pràctic.
Imagina que has treballat 10 anys a Espanya i 20 anys a Suècia. Quan arribi el moment de la teva jubilació, cada país calcularà la seva part de la pensió. En el cas d'Espanya, doncs, calcula la pensió com si haguessis cotitzat als 30 anys al seu sistema, i després paga la part proporcional als 10 anys treballats a Espanya. És a dir, seria 10 de les 30 parts. En canvi, a Suècia doncs farà el mateix càlcul, però paga la part proporcional als 20 anys cotitzats al seu sistema. En aquest cas, les 20 de les 30 parts. Aquesta coordinació doncs, el que fa és assegurar que els teus anys de treball en diferents països es corresponguin i es tradueixin en una pensió adequada. Consideracions importants. Primer està les edats de jubilació que poden ser diferents a cada país. Per exemple, a Espanya, l'edat de jubilació avui en dia, això ja sabem que aquestes coses poden canviar, doncs està augmentant progressivament fins als 67 anys l'any 2027. A Suècia, l'edat ordinària de jubilació és de 65 anys, però es pot retardar per augmentar la quantia de la pensió. I després, l'altra consideració que hem de tenir en compte és la sol·licitud de la pensió, que quan arribi el moment hauràs de sol·licitar la pensió al país on resideixes o a l'últim on vas treballar. Aquesta administració serà l'encarregada de coordinar-se amb altres països on has cotitzat per calcular la teva pensió total. Cada any, l'Oficina Nacional de Pensions a Suècia ens envia a tots els ciutadans suecs el conegut sobretaronja. Aquest document proporciona informació detallada sobre els drets de pensió acumulats fins a la data i una simulació d'una futura pensió, facilitant d'aquesta manera la planificació de decisions d'estalvi, oferta de treball i també jubilació. Si encara no has començat a cobrar la teva pensió, doncs l'extracte, aquest sobretaronja, et mostrarà, entre altres coses, quan has acumulat per a la teva pensió contributiva i la teva pensió per prima fins l'últim any d'ingressos declarat. També inclou informació sobre el rendiment dels teus fons de pensions Premium durant l'any anterior. Si ja estàs cobrant la teva pensió general, doncs la informació que rebràs serà sobre el pagament de la teva pensió i les dates d'abonament al llarg de tot l'any. A més, per facilitar la comprensió del sistema de pensions, l'Oficina Nacional de Pensions de Suècia disposa d'un canal de vídeo amb tutorials que expliquen diversos aspectes del sistema. Adivina quina empresa porta la tecnologia d'aquest canal de vídeo. Doncs sí, en Quick Channel, que és l'empresa on treballo jo. Una característica destacada d'aquest canal que és la interactivitat, on els espectadors poden enviar les seves consultes, que són respostes en futurs vídeos o sessions en directe, fomentant d'aquesta manera una comunicació bidireccional i assegurant que les inquietuds de tots els ciutadans siguin ateses de manera eficient. I fins aquí l'episodi d'avui de Fent el Suec. Espero que aquesta informació t'hagi estat útil per entendre millor el sistema de pensions suec i et serveixi per planificar el teu futur amb més seguretat. I com sempre, ens despedirem amb una cançó. Moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i ens escoltem ben aviat. Adeu! Des del nord gelat arriben maletes plenes d'il·lusió, buscant el sol d'Espanya, fugint de la neu i del fredor. Amb sandàlies i mitjons, barrets de palla i ulleres, els jubilats suecs ballen al ritme de palmeres. Oh, quin goig, quina emoció, paella i sangria per al cor de l'aurora boreal, el sol espanyol. Els jubilats suecs troben el seu rol. De Benidorm, crenen la pell com gambes, descobreixen que el sol pica més que els freds de les soles rambes. Amb crema solar a litres i parasols de colors, es pregunten per què a casa no van pensar en aquests honors. Oh, quin goig, quina emoció, tapenades i flamenc per al cor de l'aurora boreal, el sol espanyol. Suecs troben el seu rol.
eternes vacances i tions, amb un brindis de cava i un salut cordial. Celebren la vida en aquest paradís estival.